dic Eric i jo seré el monitor de futbol d'aquesta temporada. Recordar que la setmana vinent és la jornada de portes obertes. Aquest curs el que farem serà recollir els nens a les 4:30 al col·legi que berenaran i després realitzarem l'activitat, la qual consistirà en alguns exercicis de futbol per tal de millorar les seves habilitats. Hola, em dic Eric i jo seré el monitor de futbol d'aquesta temporada. Recordar que la setmana vinent és la jornada de portes obertes. Aquest curs el que farem serà recollir els nens a les 4:30 al col·legi que berenaran i després realitzarem l'activitat, la qual consistirà en alguns exercicis de futbol per tal de millorar les seves habilitats.